Avui tornem aviat de les cales de Palamós. Anem cap a Port a fondejar, per acompanyar, encara que sigui amb les botzines, la cadena humana que es farà tot arran de l'aigua, des del platja de Palamós fins a la Torre Valentina, passant per Sant Antoni. Estem sortint de Cala Estreta en direcció a Palamós. Davant nostre podrem veure les Illes Formigues. Mentre anem cap a Palamós, aprofitarem per prendre unes vistes de les seues meravelloses i incomparables cales. Aquesta que tenim a les imatges és la Cala Estreta. Ja hem arribat a la Cala dels Corbs. Aquí la podem admirar des de la part superior. Ara estem passant pel davant de la Cala dels Canyers. Vista des de dalt, podem veure que és una cala petita, però en canvi es pot apreciar molt bé la transparència de les seves aigües. Hem arribat a la Cala de Sanià, que segons per aquí serà Cala Marquesa. La Foradada de Castell també és una cala molt coneguda, la qual es troba a sota la ciutat ibèrica de Castell, imatge que podem veure aquí davant amb l'agulla de Castell a la punta. A continuació hi podem veure la platja de Castell. En aquestes imatges podem contemplar la platja de Castell i al fons de la Cala Salguer. Ens trobem al davant de Cala Salguer i tenim el privilegi de poder gaudir d'aquest magnífic i incomparable paisatge, simplement un lloc meravellós i únic. A continuació ja veiem les barraques de Salguer, barraques d'antics pescadors on tenien el bot. Avui un lloc ideal per venir a menjar-se el peix que has pescat i al mateix temps gaudir del mar. Estem passant per sota Sant Esteve, tot arribant a la platja de la Fosca. En aquestes imatges podem gaudir d'una magnífica vista de la platja de la Fosca. Al centre de l'imatge i al mig de l'aigua hi podem veure la Roca Fosca. Ja tenim a la vista el Cap Gros. Una vegada passat el Cap Gros arribem a Cala Margarida. Ja som a la punta del Far. Estem arribant a port, però abans d'arribar a port hem de prendre una vista de la badia. Estem entrant a port i podrem veure la zona de pescadors. El que no podia mancar en aquest documental és la incomparable vista de la badia des de la plaça Morada. Ja s'estan preparant. Aquesta barca de les imatges és el que organitza des del mar amb un altaveu la cadena humana. Recorre al llarg de l'orera de la platja fins a Torre Valentina i insta els vaixells a tocar la botzina quan sigui l'hora, que serà al punt de la 1. L'espectacle és impressionant. La cadena arriba fins a Torre Valentina, que són uns 4 quilòmetres.
Doncs bé, hem arribat a la fi del principi.